Fot pena que un pàjaro com el Pizarro es toregi a tot el Parlament de Catalunya en pes. I això ha passat. Per tant, valorem una mica més també, i aquí és on jo discrepo sobre la nota menys pitjor pel Zapatero, valorem una mica també la competència tècnica, la intel·ligència, el treball i l'esforç. Perquè els espanyols són espanyols i són xorissos pel fet de ser espanyols des del meu humil punt de vista. Ara bé, n'hi ha que són soques i n'hi ha que no són soques. I el Pizarro forma part dels que no són soques. Em sembla que no l'hem menystingut en cap moment, Des d'un punt de vista tècnic no l'hem menystingut. Hem dit que és un personatge que si ocupa un càrrec de rellevància en el govern no ens tractarà pas gaire bé, com s'ha demostrat. Cosa que també dependrà com ens deixem tractar, com es va demostrar al Parlament de Catalunya.